Clapti és un programa que ens permetrà crear una ruta virtual amb fotografies esfèriques d'una manera molt senzilla. Quan entrem a la pàgina web haurem d'estar registrats per poder crear una ruta virtual. Escollirem la primera opció que ens diu que si tenim les fotos que passem per aquest pas. Hem d'omplir tot aquest formulari amb les informacions sobre la nostra ruta. Tot això, com les fotos o com tot el que necessitem, ho hem de tenir sempre molt ben ordenat. Posarem les etiquetes, els tags que nosaltres creiem convenient perquè es pugui difondre molt fàcilment i després posarem una descripció sobre la ruta que estem creant. En aquest exemple fem un fragment, una ruta sobre el Palau Moja de les Rambles de Barcelona. Una vegada que haurem posat tota aquesta informació textual, passarem a la pantalla següent i aquí ens demanarà que arrosseguem una sèrie de fotos esfèriques en aquest espai. Cal tenir les fotos ben preparades, ben ordenades, per saber quina ruta hem de fer. Triga una mica en posar-se totes aquestes imatges i conforme ens apareguin podrem canviar el nom sobre cada una d'elles si volem, però ara anem per feina i anem a ensenyar la manera de linkar una foto amb una altra, com passar d'una foto a una altra. L'exemple que hem escollit és això, el Palau Moja, i farem una sala central a partir de la qual anirem a les altres sales del Palau, perquè veieu com linkar des d'un lloc per passar a un altre per tornar al lloc d'origen. Bé, si veieu, aquí ja tenim totes les fotos, a la part de dalt aquestes 5 fotos, hi ha una que és la primera, que la tenim a la part de sota, i des d'aquí, des del mateix programa, ja podríem moure la foto per veure on estem. Aquesta és la sala principal, i si veieu hi ha unes portetes, i a damunt de cada porteta d'aquestes posarem una icona de linkar i senyalarem la foto amb la que la volem enllaçar. En aquest espai era una capella, busquem la capella, hem de saber les fotos que és el que és a cada lloc, i d'aquesta manera tan senzilla anem linkant a la foto central i li anem posant aquests punts per passar a la foto següent. Bé, aquí ja hem posat, crec que eren 4. Un, 2, 3 i 4. I ara ens anem a una altra foto, i aquesta d'aquí és una estança que ens ha de linkar amb la sala principal. Llavors l'únic que hem de fer és, en aquest cas, posar un botó que linki a la central. Ens n'anem a una altra, aquesta altra d'aquí, i farem el mateix. A la part de la porta, a la part que enganxa una imatge esfèrica amb una altra, posarem aquest link i li direm en aquest link quina és la foto que volem aconseguir arribar. És una feina metòdica i que no ens hem d'oblidar de posar sempre links a tots els espais, que no sigui que entris en algun lloc i després no puguis sortir. Això és important. Bé, si veieu, ja estem acabant, estem posant totes les fotos amb tots els links. Quan està acabat, es publica. O es guarda, un draft, o es publica. Quan es publica ja ho tens aquí. Ja el teu tour ja s'ha creat, així de senzill. Llavors, aquí, en la segona icona, tens els teus tours. I en aquests tours, a la part de baix, tens tots els que has creat, i aquí és aquest que hem creat en aquest curt espai de temps. I aquí podem fer exactament el mateix, visionar-ho, clicar sobre cada un d'aquests punts
de link per passar d'una imatge a una altra i anirem veient a l'interior de cada una d'aquestes estances. Vale? Això en format pantalla, en format ordinador. És molt senzill, l'únic que has de tenir la precaució de tenir-ho tot molt ordenat i saber què vols aconseguir en cada moment. En aquest punt ens trobem que ens apareix per compartir el link o el QR. Des del nostre smartphone, si hem escanejat el codi QR o ens ha arribat el link, podem obrir-ho i ens trobarem el mateix recorregut. Si us fixeu, a la part de baix hi ha una icona amb unes ulleres cardboard i a sota d'ella estan totes les fotos. Podem seleccionar les fotos per la part de baix o conforme anem fent el recorregut. Però l'important de la realitat virtual és aquesta opció de clicar sobre la icona de les ulleres cardboard, escollir el dispositiu, posar el nostre mòbil dintre de la cardboard i així ja tenim l'experiència virtual.